rega la creu. Us adorem el Crist i us beneïm. La corrupció experimentada entre banquers es demana gent senzilla i confiable als càrrecs corruptes de partits o d'administracions, empresaris corruptes que s'aprofiten del moment de crisi, empreses internacionals fent trampa als seus productes o tenir doble mesura a l'hora d'assumir responsabilitats econòmiques, pagar el mínim al treballador que es veu obligat a rendir sense poder exigir el que és just, vendre el que és dolent com si fos bo. Tot sembla que formi part de les notícies econòmiques diàries, com si fos impossible evitar-ho. Allò que paguen uns ben